A l'illa ha celebrat la Festa de la Verema amb diverses activitats. L'aposta gastronòmica de la festa s'ha visibilitzat amb el tapes i vi. 13 bars han ofert una selecció de tapes per degustar amb una copa de vi Déu a l'illa. Les propostes han estat molt variades per fer gaudir als alellencs d'un bon àpat ben maridat. D'altra banda, una de les activitats molt seguida ha estat la Diada Castellera. Els capgrossos de Mataró han actuat durant la verema. Els Blau Marí han completat sense problemes la clàssica de 8, un 4 de 8, un 3 de 8 i una torre de 7. Els castellers mataronins han celebrat actuar a l'illa, ja que segueix la seva voluntat de ser els castellers del Maresme. Avui veníem a fer el que s'anomena la clàssica de 8, l'actuació clàssica de 8, que és 3 de 8, 4 de 8, torre de 7. És una actuació de cert nivell, no? Que requereix doncs, ja certa concentració, certa preparació. I, o sigui, aquesta actuació l'hem fet aquí perquè pensàvem doncs, que era un bon lloc per fer-la i s'ha demostrat, molt de públic, molt de suport a les pinyes, però també és veritat doncs, que per la nostra preparació de temporada doncs, és l'actuació que ens convenia fer aquí ara. No? Per tant, estem molt contents d'haver vingut i haver pogut fer aquesta actuació aquí a l'Ella. Una de les activitats de nova creació ha estat la trepitjada de raïm en família. L'activitat s'ha fet a Can Magarola i ha servit per viure en primera persona l'experiència de veremar, un procés màgic que ara ha arribat a la mà dels més petits. La sommelier alellenca Rosa Vila s'ha encarregat d'explicar com cal tallar i trepitjar els raïms, així com el que cal fer per convertir el most obtingut en vi. Exitosa totalment, ens ha superat les expectatives. Les inscripcions eren acabades el primer dia que va sortir publicitada l'activitat i hem tingut espectadors, oients, cap a una setantena de persones. Les places eren 25, la resta ens han ajudat a collir el raïm i després doncs, han pogut trepitjar el raïm. L'activitat ha sigut pensada de la manera que es pot arribar a fer un vi amb una manera doncs, molt rústica, que era la que feien els nostres avis. Música. 1, 2, 1, 2. Home, divertida, molt divertida. Sobretot per anar amb criatures. Perquè, bueno, passes una costona junts i disfrutes i prens una experiència nova. Una mica d'asco, però una mica divertit també. Nos hemos quitado los zapatos o las chanclas y los hemos empezado a pisar con los pies y ha salido un líquido por un hueco. Y luego lo hemos puesto en la botella. Con una cucharita hemos puesto el tapón y el cartel, bueno, y el papel. La 41a edició de la Festa de la Verema de l'Ella s'ha celebrat del 4 al 6 de setembre i ha esdevingut un aparador de vi de la Teo a l'Ella.
L'Ajuntament destina uns 157.000 euros a la cita, que, segons previsions municipals, acostuma a atraure més de 25.000 visitants. Molt bé, Nil. Superbé.